Hola, comencem la segona ronda. La primera pregunta va per la Maria. De què està format l'aparell respiratori? L'aparell respiratori està format per les fosses nasals, la tràquea i els pulmons. Vale. La segona pregunta va per la Vinta. Quan correm, la respiració augmenta? Per poder aprofitar l'aire. La tercera pregunta va pel Dani. El cor batega més ràpid quan correm? Sí, perquè quan correm els nostres músculs necessiten més oxigen. I l'última pregunta va per la Shakira. Per on passa l'aire que respirem? Per les fosses nasals, la tràquea i els pulmons. L'última pregunta. Ara la Maria i la Shakira ens diran de què està composta la sang. La composició de la sang. La sang està formada per un líquid anomenat plasma i per cèl·lules sanguínies que surten en el plasma. El plasma és un líquid groguenc construït bàsicament per aigua. Transporta substàncies nutritives i substàncies residuals. Les cèl·lules sanguínies són... Els globus vermells tenen forma de disc i són vermells, transporten l'oxigen i diòxid de carboni. Els globus blancs tenen forma irregular i són gairebé transparents. Combaten les infeccions causades per microorganismes com ara la grip. Les plaquetes tenen forma arrodonida. Són les responsables de la coagulació de la sang quan es produeix un tall a la pell. Esperem que us hagi agradat.